Preparat? Som-hi. Viu de compra o de lloguer? De compra. Qui fa la compra a casa seva? Jo. Quin plat li surt millor a la cuina? Em surt bé l'arròs de muntanya. Quin va ser el sou de la seva primera feina? El sou de la meva primera feina va ser al bar dels meus pares i vaig cobrar... amb pessetes. Vaig cobrar... ara estaria la conversió, 450 euros. A quina hora es desperta? A les 7 i 20. Què no suporta del seu dia a dia? L'estrès, les coses sense control. M'agrada intentar tenir una planificació dintre del caos que sóc jo. Té mascota? Tinc una mascota, un gos, a casa dels meus pares a la platja, però sóc al·lèrgic als gossos i als gats. Llavors, tinc un problema quan els tinc a casa. Per tant, a casa dels meus pares tenen un terreny molt gran i puc jugar amb aquest gos. Quina és l'última vegada que ha plorat? Doncs a la Fira d'Andorra la Vella, perquè vaig trobar l'estand on hi havia de l'Uda, del meu tiet, que es va morir fa justament un any, i va ser veure els seus amics i veure que faltava el meu tiet i em vaig derrumbar. Va a missa? No. Ha fumat mai un porro? No. A quina parròquia no aniria a viure? Una bona pregunta. Aniria a viure a totes. Per exemple, visc en camp. Em presento per Andorra Vella, però visc en camp. Per tant, jo crec que cada parròquia té el seu punt. Jo m'agradaria tornar a viure a Andorra la Vella, però ara, per situacions com està el món i com està Andorra, em toca viure en camp. Per tant, jo crec que podem viure a totes les parròquies. Quina línia de bus ha d'agafar per anar de la Margineda a la Cortinada? Pot ser la L... L3? Quan val l'abonament de bus per a un resident? Quan val l'abonament? Bueno, tenim el que podem treure, la targeta aquesta de bus gratuït, vale, de Govern, per tant, zero. Bueno, 3 euros, vaig pagar l'altre dia pel meu fill, crec que 3 euros per fer la targeta.